Bona tarda a tots. Moltes gràcies per estar aquí. A veure, a mi m'han enredat per venir aquí i parlar del fracàs. I la persona que em va enredar per venir a parlar del fracàs me'n considera un especialista. Bueno, en fi, no vull saber ni quin concepte té aquesta persona de mi, però en fi, intentarem fer-ho el millor possible. Com molt bé acaben d'explicar, tot això surt d'una secció que fem a AD Ràdio, que es titula, té el simpàtic, curiós títol de El Betamax triomfarà. Que això és el que devia pensar la persona que el va dissenyar. Suposo que la majoria dels que esteu aquí recordareu, perquè jo soc relativament jove i me'n recordo, d'aquestes cintes que van estar competint durant un temps amb el VHS. Però finalment, dintre el mercat de les cintes magnètiques, va ser el VHS el que es va acabar imposant. Val? Aleshores, aquest invent va ser un fracàs? Home, si considerem que el fracàs és no implantar-se bé en el mercat, doncs sí, va fracassar, perquè va perdre una batalla. Però moltes persones no s'han cansat de dir moltes vegades que aquest invent era millor o tècnicament millor que el que es va acabar imposant. El que jo pretendria fer ara durant aquests 13 i poquets minuts que tenim de ponència és posar una mica en entredit aquestes línies de l'èxit i el fracàs que tots tenim més o menys clares, i jo el primer, però que al llarg de fer aquesta secció durant aquesta temporada AD Ràdio, doncs no sé, me n'he adonat que potser les coses no són tan blanques ni tan negres, i el que és segur és que són molt divertides, sobretot algunes. La del Betamax és una d'elles, perquè s'hi van invertir, evidentment, moltíssims diners. A veure, Pitàgores era un individu que li agradava molt fer classificacions, com a tots els grecs. No? Els grecs van ser els primers que van començar a classificar coses. No? Llavors, de taules pitagòriques n'hi ha moltes, però jo n'he triat una que comença a inocular-nos una visió dual del món. Val? Les primeres, bueno, més o menys, els que són matemàtics o físics o astrofísics, les poden acceptar ràpidament, no? Parell, imparell, regular, irregular, perfecte, imperfecte, referint-se estrictament a les formes de la natura. No? Però ja quan anava per la tercera línia, doncs, Pitàgores es comença a engrescar, no? I diu, ara vaig a posar conceptes més agosarats. Harmonia, soroll, als pitagòrics els agradava molt la música, llum, foscor, ordre, caos, bé i mal, i a mesura que anem baixant anem complicant una mica les coses. Al cap i a la fi, això pot ser cert, pot ser mentida, és només un marc referencial, i a vegades els marcs referencials van molt bé, però el problema és que ens acaba inoculant la idea de que el món és dual. Val? Jo estic segur que la majoria de vosaltres, si haguéssiu de classificar l'èxit o el fracàs en una de les dues columnes, les col·locaríeu així. Sí? Més o menys, no? Bueno, per aquí ja n'hi ha algun que em posa ja cara rara, però bueno, aquesta és una mica una idea imposada, no imposada, o sigui, no imposada d'una manera tirànica, sinó que subtilment va calant en nosaltres, no? I anem tenint com una visió dual de les coses. Aleshores, la majoria de nosaltres tendim a pensar que l'èxit és bo, que l'èxit és lo bo, perdó, i que el fracàs és lo dolent. Val? Llavors, això sempre és així? No sé, anem a intentar posar una mica en dubte, intentar-ho com a mínim, anem a intentar-ho. Aquest senyor d'aquesta fotografia, jo estic segur que molts el coneixeu, es deia, Ernest Shackleton. Aquest senyor és un dels grans exploradors dels principis del segle XX, irlandès. Mundialment conegut perquè va organitzar 4 expedicions, 4, i les 4 van fracassar. Fracassar en el sentit de que no van arribar a l'objectiu que s'havien marcat. Les 3 primeres volien explorar el Pol Sud. L'última volia explorar el Pol Nord, i a més va ser especialment sagnant perquè va ser on ell va tenir un atac de cor, però en fi. Jo estic segur que coneixeu molt bé la història perquè se n'han fet documentals, se n'han fet pel·lícules, se n'han fet llibres, i les anècdotes és probable que tots les hagueu sentit alguna vegada. Més enllà de les anècdotes, que no m'hi extendré, el més important és que la història recorda Shackleton com un perdedor. Roald Amundsen, que era l'altre explorador que va intentar conquerir el Pol Sud, li va passar per davant i va arribar-hi abans.
I aleshores ell va dir, no, és que jo vaig a intentar-ho d'una altra forma, vaig a intentar arribar fins a l'Antàrtida i creuar-la de punta a punta, val? Que va ser l'expedició que va fer amb l'Endurance, que és el vaixell més famós i és la que segurament més gent recorda. Bé, però a mi, al marge de les anècdotes, a mi el que m'agradaria destacar és una altra cosa. Shackleton va aconseguir que sobrevisquessin tots els tripulants, 22 més ell, malgrat totes les adversitats. Se'ls hi va fer el mes de juliol al Pol Sud, és a dir, que l'hemisferi sud és hivern en aquella època de l'any. I eren unes condicions duríssimes. I la qüestió és que avui dia, molts experts, ja no del món de, ja no dels exploradors ni de les persones que es dediquen a escalar muntanyes, ni de les que fan expedicions, no, de persones que es dediquen a al món empresarial o a l'activitat econòmica o a coses que ens dediquem molts de nosaltres, el consideren com una persona que sabia gestionar perfectament les situacions extremes. Llavors, l'expedició de Shackleton es pot considerar un fracàs? Sí? No? Vosaltres què diríeu? No. Que no. Anem bé. I exemples com aquests en la història jo n'he trobat una bestiesa. No m'imaginava que n'hi havia tants. Quan vam començar a fer la secció de ràdio, que va començar sent una cosa així mig en broma, vam trobar exemples realment sòrdids. Això, per exemple, això que surt aquí és un pòstit, que tots hem fet servir pòstits, sí o no? I que la va inventar aquesta companyia. Pues, el pòstit es va inventar per casualitat. I aquí crec que estic afegint un concepte una miqueta agosarat, perquè és que estem introduint la idea d'atzar dins de l'èxit o el fracàs. De fet, la persona que el va dissenyar, que es deia Spencer Silver, no creia en absolut en la utilitat del seu invent. Sabeu per què? Algú sap què estava inventant aquest senyor quan va dissenyar el pòstit? Bueno, si ho posa aquí, estava desenvolupant una cola d'impacte. I tots sabem que el pòstit es desenganxa amb res. O sigui, de cola d'impacte, res de res. I ell considerava que el seu invent era una porqueria, no el volia per res. Però va ser un amic seu que va agafar els paperets aquells, que per cert són de color groc per casualitat, eh? No, el color que et ve més al cap per fer una cosa d'aquestes característiques és el blanc, no? Almenys si jo hagués de dissenyar els pòstits, el color que jo triaria és el blanc. Però resulta que per pura casualitat, perquè el paper amb el qual estava fent els seus experiments era groc, un amic seu el va començar a fer servir com a punts de llibre. I ja tenim un invent que va arrasar absolutament. Ha sigut un dels pocs invents que sent un material d'oficina, ha saltat a banda i banda de l'Atlàntic, s'ha venut igual de bé, i bueno, jo crec que si entrem a qualsevol papereria, trobarem pòstits. Val? Per tant, una vegada més, èxit o fracàs? Insisteixo, a Spencer Silver no estava pensant vaig a inventar el pòstit, estava pensant en una altra cosa. Però clar, després resulta que això té una implantació en el mercat brutal i totalment inesperada. Milli Vanilli. Per què poso la foto d'aquests dos? Bueno, primer perquè els hi tinc una certa simpatia, perquè resulta que una cançó d'ells és la sintonia de la nostra secció de ràdio. Però a banda d'això, que estan aquí subjectant el seu premi Grammy molt orgullosos, que després els hi van obligar a tornar, resulta que aquests senyors que van tenir un èxit arrasador es va descobrir que no cantaven ells. Cantaven uns altres i ells posaven la figura, bueno, la imatge de marca, que diríem, no? Més o menys tothom se'n recorda, no? Bueno, jo d'això no me'n recordo gaire. Perquè a mi a vegades la gent em diu, no, és que tu ets molt jove, jo em preocupo molt quan em diuen això, perquè estan ressaltant una qualitat de la qual jo no en sóc el responsable. Però bé, no cantaven ells, i tot i així van vendre milions i milions i milions de discos. Val? És un èxit? És un fracàs? Evidentment, quan es va descobrir el pastel, diguem-ho d'aquesta manera, doncs a ells se'ls va acabar el xollo, no? I fins i tot un dels dos va morir per sobredosis, diuen que induït per la seva gran pena, pel seu gran fracàs. Però bé, ara mateix hi ha una gran distribuïdora nord-americana que està interessada en comprar els drets de tota aquesta història per fer-ne una pel·lícula. Llavors, èxit o fracàs? Una vegada més que jo no sabria què contestar. Heu llegit bé. Aquí posa jarabe Bayer de heroïna. Resulta que l'heroïna, una droga de la qual estic segur que tots heu sentit a parlar algun cop,
va començar sent un xarop per la tos. Fixeu-vos especialment en aquell anunci d'allà que surt una mare donant-li a una menor. No sé. Sòrdid, no?, com a mínim. Però com a mínim això és una demostració de que a vegades el fracàs fa avançar la ciència. L'heroïna es diu així, o sigui, el nom d'heroïna ve de que havia de ser el substitutiu de la morfina i que n'havia d'eliminar els efectes secundaris i l'addicció. Perfecte, no? Vull dir, els hi va sortir rodona, absolutament. Un altre experiment que a mi m'ha servit per posar en dubte els conceptes d'èxit i fracàs és, això és un experiment de física que es fa amb un aparell que es diu l'interferòmetre i que es diu l'experimento de Michelson i Morley. Aquí entren en joc uns conceptes físics una miqueta complicats. Per resumir-ho molt, deixeu-me només dir que és un experiment que va aconseguir demostrar exactament el contrari del que s'havia proposat. Aquest experiment intentava provar l'existència de l'éter. Una mena de... Imaginem-nos que l'univers és un full quadriculat, no? Doncs ells volien demostrar l'existència de la quadrícula. I clar, com que no hi ha tal quadrícula, doncs no els hi va sortir. Però clar, aquests resultats van servir perquè posteriorment altres investigadors com Einstein desenvolupessin teories com la relativitat, que són molt més interessants. Èxit o fracàs? Tecnologies incipients. Aquí algú pot pensar, què té a veure el DVD amb el dirigible? Pues, res. Però, bàsicament, quan un inventa una tecnologia i fa molts esforços per intentar desenvolupar-la, es pot trobar, per exemple, amb un competidor, com el Blu-ray, que és el format que s'ha acabat imposant i que tot i així no tindrà massa èxit en el mercat, ja us ho dic ara. O, per exemple, els dirigibles. Els dirigibles al principi havien de ser, vamos, el que havia de connectar el món. O sigui, oblideu-vos tots dels avions. Els avions eren una cosa de col·leccionista pràcticament en aquell moment. I els dirigibles hi van arribar a tenir aplicacions militars, aquests aparells. Res, un parell d'accidents i desapareguts del mapa. Però això vol dir que no s'hagi avançat res? Aquí, això que esteu veient és el Concorde. Això és una virgueria de l'enginyeria, absolutament. Jo crec que és l'exemple contrari al dels dirigibles. Aquest aparell va aconseguir exactament el que s'havia proposat. És a dir, que les dues capitals del món, entre cometes, París i Nova York i Londres, perquè hi havia les dues línies, estiguessin l'un al costat de l'altre i estaven a gairebé 3 hores. I a més això era un prodigi de l'aerodinàmica, perquè va aconseguir donar la volta al món en 34 hores. Cap aparell de la Terra no ho havia aconseguit fins aleshores. Més enllà de l'accident, que segurament tots el recordareu, el Concorde no va haver de tancar perquè hagués patit un accident, no. El Concorde va tancar perquè no era rendible. És a dir, què ha passat? Una idea superevolucionada que aconsegueix justament el que nosaltres ens havíem proposat no és rendible, no és aplicable al món. No té una aplicació pràctica. Pot ser l'invent perfecte, però si a ningú li interessa, de què ens ha servit? Crec que és l'exemple contrari a l'anterior, no? Fem un exemple, un invent que és imperfecte, però pot arribar a tenir aplicació pràctica. No m'agradaria acabar una xerrada sobre el fracàs sense parlar de la perseverança. Aquest senyor que surt a la foto, bueno, el senyor de la foto és Johnny Depp, però està interpretant un personatge que es diu Edward D. Wood Jr. Val? Segons molts, el pitjor cineasta de la història. Jo ho poso en dubte, però bueno. Li han posat aquesta etiqueta i ja sabem que el món funciona per etiquetes. Aquest senyor estava molt amoïnat amb el que dirien els crítics de les seves pel·lícules. Li obsessionava. Estava absolutament imbuït per cada cosa negativa que pogués llegir de les seves pel·lícules. Però ell, tot i així, va dir, no, doncs jo les faré. I va fer unes pel·lícules de ciència-ficció divertidíssimes que surten amb uns ovnis retallats amb cartró i penjats amb un fil de nylon i uns tios allà que quasi es veu com entren dintre del plano movent les canyes de pescar amunt i avall. Bueno, doncs a la seva manera pot ser considerat un èxit, com a mínim en l'aspecte de la perseverança. No? Bueno, això ho he posat perquè a mi em fa molta gràcia. Aquesta senyora és la Sandra Bullock recollint un premi Razzi, premi a la pitjor actriu de l'any. I al contrari del que fan la majoria de persones d'aquest món, ella va anar amb un carro ple dels seus DVDs, dels DVDs de la pel·lícula per la qual li estaven donant el premi, o l'antipremi, i el van a recollir. Doncs jo crec que això és una demostració de bon humor impressionant
I el bon humor és una de les coses que pot ajudar a acceptar el fracàs. Bé, que et donin un ratzi no vol dir sempre que siguis un fracassat, eh? Però bé. Bueno. Una mica de conclusions perquè pot semblar una mica dispers tot el que he dit. El fracàs dona lloc a un èxit a vegades, però és que l'èxit dona lloc al fracàs gairebé sempre, perquè gairebé totes les coses estan destinades a acabar-se un moment o altre, perquè es queden obsoletes, perquè n'hi ha una que es ven més, perquè arriba un moment que ja no la pots renovar, o perquè mor d'èxit. També pot passar. Una miqueta, la idea a la qual jo intento arribar, és que l'èxit i el fracàs són dos estats de la realitat que s'alteren de manera natural. No són dos cares d'una mateixa moneda, són cíclics i moltes vegades l'un comporta necessàriament a l'altre. No és una cosa dual, no és A o B. Val? I la societat ens imposa l'èxit com a meta instintiva. Els fracassos com els èxits s'han de saborir, la sort influeix en l'èxit o el fracàs, com ja comentava abans, moltes vegades és només una etiqueta per ajudar-nos a classificar les coses, i sobretot, a mi el que m'interessa és això, que els paràmetres per mesurar un fracàs mai estan ben definits. Els exemples que hem intentat posar, el Concorde, l'experiment de Michelson i Morley, clar, són èxits o fracassos? O són èxits a curt termini i fracassos a llarg termini o a l'inrevés? No està clar. No està clar. M'agradaria acabar amb una cita, perquè a vegades les cites són una mica tòpiques, però jo crec que n'hi ha una que té, per mi, realment aporta coses noves i té alguna cosa interessant a dir. És de Winston Churchill i diu així: ni l'èxit és el final, ni el fracàs és fatal. Tan sols compta el coratge que un hi posa entre un i l'altre. No? El que comentàvem. Són estats de la realitat i nosaltres anem com fent viatges entre l'un i l'altre. No? Doncs jo acabaria amb el consell de Winston Churchill, que és el de posar-hi coratge. Com que és la conclusió final, algú podria dir, home, doncs podries haver començat per aquí, no? I ens hauríem estalviat tot el rotllo d'entremig. No? Però és que, com ja us he dit al principi, trobo que els fracassos tenen un punt de diversió molt interessant. Gràcies per l'atenció.